El jovent som una gran part de la població de Premià de Mar i som un dels nuclis més forts per arribar a fer qualsevol transformació o canvi en aquest poble. Però l'Ajuntament, en els últims 12 anys del govern de Convergència, no ens ha tingut en compte. Per exemple, en el reclam d'un casal juvenil o en el reclam d'uns pressupostos més amplis en aquest àmbit. Com a Crida es porta reclamant des de fa anys i de fet s'ha aprovat en moció en el ple la creació d'un casal jove a Premià de Mar, però no s'ha dut a terme en els últims anys de govern. També els pressupostos no s'han acabat de complir amb la destinació de tots els diners al pla juvenil perquè aquest pla juvenil tampoc s'ha complert i una altra proposta de la Crida de crear un calendari d'oci i cultura tant pel jovent com de forma més àmplia, tampoc s'ha complert. Per aquests següents anys el que volem és treballar totes aquestes propostes que no s'han complert i proposar-ne moltes més perquè el jovent també formi part del poble, se senti part del poble i ajudi a fer una transformació d'aquest poble, com per exemple implementar la proposta d'una vegada per totes del casal juvenil, tractar tots els temes que transversalment ens afecten el jovent, com pot ser la salut, com pot ser l'habitatge, com pot ser l'ocupació i donar una resposta a totes aquestes problemàtiques que tenim el jovent dia a dia. Soc en Roc Ramoner de Serra i em presento amb la Crida Premianenca a les eleccions municipals.